La presa de possessió de la nova regidora de Convergència i Unió, Roser Gou, que substitueix Miquel Bosch, va ser la prèvia al que és considerat el ple més important de l'any, el de pressupostos. A l'informatiu d'ahir escoltàvem la presentació que en feien l'alcalde Estanis Puig i el regidor Víctor Puga. Recordem que hi ha un increment d'un punt i mig respecte al 2009, amb una xifra total de 20.587.879 euros. Cal destacar els prop de 5 milions d'euros en inversions i l'aposta important en un paquet de mesures d'ajut a les persones per superar la crisi. Els pressupostos s'aprovaven sense cap vot en contra de l'oposició. Esquerra hi votava a favor. Iniciativa i Convergència i Unió s'abstenien. Sí, bé, el nostre grup amb aquest tema ha volgut contextualitzar el fet d'aprovar els pressupostos amb l'actual situació de crisi que estem vivint en el país, el poble per descomptat també, i per tant intentar donar la imatge d'unitat dintre del possible o de no confrontació radical entre les postures de l'equip de govern i de l'oposició, i per tant nosaltres el que hem fet ha estat abstenir-nos en relació a aquest tema, el qual no deixa de ser donar un vot de confiança al pressupost, perquè entre altres coses recull propostes del nostre grup de fa temps, com era el d'incrementar la inversió per crear llocs de treball i per dinamitzar l'economia local, cosa que en aquest pressupost es fa de forma més intensa que en anteriors, com el propi equip del govern diu, i a més que es fa recorrent, no a la major pressió fiscal, sinó recorrent al deute. Afortunadament el poble de l'Escala, l'Ajuntament, des de fa temps que ha anat portant una política prou assenyada, anteriors governs i l'actual, doncs, de contenció del deute, que ha permès que en una situació de crisi com l'actual, on cal una inversió, i això ho veníem predicant fa temps per part de l'administració, de l'Ajuntament, amb obra, amb activitats, amb posar diner en circulació, encara que sigui provinent del deute, perquè doncs, això generi i dinamitza l'economia, i com que això es fa així, doncs, no podríem ara doncs, contradir-nos i no ser coherents i, per tant, mostrar un vot negatiu del pressupost. Un altre aspecte que també doncs, valorem positivament és que es conté la despesa corrent, es fa un esforç en inversió realitzable. Abans es feia molta inversió programada però que no s'executava, com també s'ha reconegut, i per altra banda també l'agència aquesta econòmica doncs, té un increment important de pressupost, un 30%, que també doncs, justament ha d'anar en aquesta mateixa direcció, cosa que també havíem nosaltres pregonat fa temps i no s'havia fet amb la intensitat, amb la confiança que es fa en aquest pressupost. Per això ens hi hem abstingut i també doncs, hem mostrat la nostra voluntat de col·laborar en allò que sigui possible per tirar endavant els interessos municipals, els interessos de l'Escala, sense per descomptat ni ho pretenem ni ens passa pel cap d'entrar al govern en tant en quant. Doncs el nostre paper és el d'oposició i ens sembla que és una oposició constructiva fent propostes amb allò que algunes recullen finalment, altres per descomptat no, de forma absurda, però en qualsevol cas algunes s'han recollit i per tant coherentment hem votat a favor. Hem votat a favor no, ens hem abstingut. Aquest any en el pressupost 2010 ens hi hem abstingut, l'hem trobat força treballat, però com ja hem repetit moltes vegades, sempre hi ha aquelles modificacions de crèdit que fan que no el puguem acabar de votar a favor, tot i que el trobem bastant treballat, perquè, esclar, després ja sabem que moltes partides van a petar d'una banda a l'altra i això no ens acaba de fer el pes. Però tot dic que apunta maneres. Bé, bàsicament, i el que remarcaríem d'important d'aquests pressupostos és el fet de que hem pogut votar-los a favor per un tema que per nosaltres és cabdal, i és el fet que per primer cop, diria, em sembla molt i molts anys, no hi ha hagut una cosa que és molt perniciosa, que és el tema de les contribucions especials. És el primer cop, diuen que pel tema de la crisi, jo ja he fet una intervenció dient que estaria bé que s'allargués una mica el concepte, que les contribucions especials avui en dia no tenen raó de ser, no tenen raó de ser perquè ha pujat tal que és, bàsicament és una patacada pel pobre que li toca en aquell moment. Un altre tema que va lligat amb un punt que hem aprovat després, que és el de l'adquisició d'una finca al voltant de l'església, això ha de contribuir a fer que de mica en mica es pugui anar esponjant, es pugui anar fent fins finalment poder voltar l'església caminant, sense trobar obstacles, sense trobar cases, el qual evidentment seria una gran contribució al nucli antic de l'Escala i a l'Escala en conjunt. I això és un dels altres temes en els quals ens ha fet decantar el vot afirmativament.
Altres punts del ple tractaven l'aprovació de l'organigrama municipal, l'adjudicació del servei de neteja d'edificis públics, l'adquisició d'un immoble al carrer Moreneta i una nova delimitació del PEMU de la Closa del Llop. Igualment es presentaven dues mocions. Tot aquest contingut es tractarà en propers informatius.